Mira cómo ahí. Bueno,
bueno para eso. Tenim així amb nosaltres a Maite Gimeno, que és la regidora de Turisme de Castalla. Com estàs? Bona vesprà, molt bé. Pues gaudint de la preciosa entrada que tenim de moros i cristians i com a festera, com estàs bé, pues supercontenta perquè any tras any pues esperem esta meravellosa festa. En el teu cas, de quina comparsa eres? Jo sóc de la comparsa de les Marines, la primera comparsa del bando cristià. O sigui que ja heu eixit i ja ha passat tot. Jo ja així, jo sóc la primera que eixit i ha gaudit i com no, pues ara m'ha sentat a veure passar tot el bando moro i el que quedava del bando cristià. Què t'ha semblat tot el que has vist fins ara de vestits, espectacle? Pues una faena molt gran per a les capitans, perquè així cada comparsa té la seva capitania. Les capitanies han estat espectaculars, trajes molt elaborats, trajes molt, amb molta pedreria, molt colorido, i com no, pues, uns capitans en la seva il·lusió d'estar avui per les carrers de Castalla i lluir els seus trajes. A mi m'agradaria saber com els sents per veure-ho des d'ací, des d'aquest palco, perquè moltes voltes quan passen per ací sí que vos brinden el cabó. Entonces, què sents tu? Pues jo ho veig de dos formes diferents, de la que és de festera i com no, pues de públic. Dir que si no hi haguera gent, com ara per exemple que estic en l'altre bando,
pues la veritat que no valdria per res, perquè tota aquesta gent és la que dona l'emoció de que nosaltres puguem desfilar i tinguem ese brillo de ulls, ese sonrisa per a poder fer-ho. Perquè gràcies a tota aquesta gent que està darrere de la festa, pues podem fer el que fem. En quant a dades de turisme, respecte a l'any passat, com anem? Superant, igualant? Anem superant, cada volta tenim més visitants, tenim moltíssima gent de fora que ve a visitar-nos, perquè com sabem tots tenim Castellà Internacional, on tenim molta gent estrangera, i ells mateixos són les que transmetixen a moltíssima gent de fora dels seus països, on veuen que hi ha festa així. I en el mes de juliol fins a setembre veus que hi ha moltíssima gent forastera que venen cada volta més a veure les nostres festes de moros i cristians. Aquest any han caigut entre setmana, això ha afavorit o ha sigut algo negatiu? Pues mira, com podeu veure, jo he desfilat a les 5 de la vespre, perquè sempre aquesta hora és la més roïna que hi ha, perquè a les 5 de la vespre normalment la gent hi ha voltes que no està senta, i dius que ha vist molts poques puestos buits. Per ser un dia d'entre setmana, la gent ha estat a tocar i com no, s'ha vist una entrada molt bonica i plena de gent per ser entre setmana. Doncs moltíssimes gràcies, Maite, per parlar amb nosaltres. Esperem que t'ho passes molt bé en aquestes festes. Jo espero acabar de passar-les bé i, com no, convidar a tota la gent perquè pugui veure les nostres festes de moros i cristians, perquè val la pena. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu.